15 dies, el 29 d'agost, comencen els Jocs Paralímpics de Londres. La delegació balear hi viatja amb moltíssimes opcions de fer pont. Fa 4 anys a Pequín, Espanya va tornar 58 medalles. 15 d'aquestes eren d'or i 6 les van guanyar esportistes balears. Els Jocs Olímpics han arribat a la seva fi, però l'exhibició del potencial dels nostres esportistes a Londres no acaba aquí. El 29 d'agost serà el torn dels millors esportistes amb diferents discapacitats. Uns atletes que lluitaran per les medalles. Per somiar amb la medalla és un somni molt maco, no? I pot ser, podria ser, però també pot ser que no. Llavors jo si estic a les finals i aconseguís una bona marca personal i estic el més amunt possible, doncs ja estaré contenta. És complicat, és complicat, no són sempre complicat, però bé, fa 4 anys molt va anar molt bé. I evidentment si anava allà és per treure el millor resultat possible i evidentment pensant en ser medalles perquè són els objectius de qualsevol esportista. En breu comencen els Jocs Paralímpics i en aquestes darreres setmanes els esportistes s'estan preparant de fons per a la cita. Entre els competidors, com és habitual, no faltaran els esportistes balears, l'esport del qual hi haurà més illencs, la natació. I parlar de natació espero de Xavi Torres. Ha disputat 5 Jocs Paralímpics i suma 16 medalles. Una més i tindrà el rècord absolut de medalls en la història paralímpica espanyola. La primera explicació era anar als Jocs. Ara me'n vaig en la cinquena marca de rànquing mundial aquest any, que és una marca que està bé i bueno, me lleva un poc de pressió també, perquè en teoria són els Jocs els favorits, però sí que hem de fer un cop de pi bé i ser un esportista ambiciós i aniré, com deia abans, a fer el millor possible i lluitar pel millor posto. No tinc un bon nivell esportiu, me falta un poc més de quantitat de gent, un poc més de que sigui la línia que es pot, no? Jo crec que més enllà de ja no capaç de resultats esportius, sinó que jo no vol que es porti qualsevol persona que tenia una discapacitat, no? Ben estat que li produeix una dia a dia i també de la millora física que t'aporta, no? Esther Morales, Lorena Omar i Alejandro Sánchez, també a natació, viatjaran d'aquí poc cap a Londres amb en Xavi. Els esportistes esperen amb il·lusió que arribi l'inici de la competició. No, mejor está claro que no digo porque mi rendimiento ha bajado un poquillo respecto a hace 2 años por diferentes circunstancias a nivel de normativas y demás que me escriben a todas las circunstancias que han sido como ajenas al deporte, sí, pero al final ha afectado a la hora de rendimiento y mi ilusión es esa, demostrar a la gente que bueno, que se ha ido estando ahí a pesar de todo y que no voy de paseo, desde luego no voy de paseo, voy a intentar hacer lo mejor y mejor tiempo. També tindran representació en els esports. Seran bàsquet en cadira de rodes amb Roberto Mena i la disciplina d'atletisme amb en Germunà. Tot una llista d'esportistes paralímpics, entre els quals ja alguns han aconseguit medalles. Ja tens ganes d'arribar després de tants mesos sense parar, de 4 anys esperant aquest moment. Tens moltes ànsies per arribar i donar-ho tot i també una mica que arribi les vacances. A diferència d'ells, per a Lorena Omar, aquests seran els primers Jocs Paralímpics. Pues, la veritat que molt emocionada, amb ganes de tenir experiència i de veure com funciona. Els Jocs Paralímpics ens han donat moltes alegries, també fa 4 anys a Pequín. I no hi ha molta sort per tots ells. Això és, Valentín, no m'agrada. Gràcies.